Benvinguts a un nou tutorial de Chemcraft, on aprendrem a la visualització d'orbitals moleculars. Primer de tot, el que cal fer és descarregar l'arxiu benzè.log que trobarem al Moodle. Un cop l'haguem descarregat, l'obrirem amb el programa Chemcraft anant a Arxiu, Obrir. Un cop obert, el que haurem de fer és anar a la part superior esquerra a Job o Optimització i clicar sobre Optimitzar la geometria. Ara se'ns obren més opcions a la part inferior esquerra i anirem a Eines i Fer orbitals moleculars. Se'ns obre una nova finestra emergent i seccionem els orbitals moleculars que vulguem visualitzar. Per exemple, l'1, 2, 3, 4. Normalment els primers orbitals solen ser de tipus S i si en visualitzem de més a prop de l'home podrem veure orbitals de tipus P, per exemple, a partir d'aquí. I ara clicarem en OK. Es carreguen i aquí els tenim. Per tal de poder-los visualitzar, cliquem sobre ells i hem de clicar sobre Mostrar isosuperfície i sobre ambdós senyals. I ara, en la molècula, els podrem veure tranquil·lament. Si volem, els primers, tal com hem dit, seran de tipus de tipus S, i si en posem de més a prop, seran de tipus pi. Merci per la vostra atenció.